Hola, com estan? Com han passat l'estiu amb aquestes calors que encara primers de setembre perduren? I si estem aquí, doncs toca llibre. Avui el llibre es diu, per títol, La música en el castillo del cielo, un retrato de Johann Sebastian Bach. L'autor és John Elliot Gardiner i la traducció és de Luis Gago. I ja els avancem que és una molt bona traducció d'aquest llibre. John Elliot Gardiner és un director d'orquestra, un dels més veterans que conrea la música amb instruments originals. I, a més, vull dir, és director de part de dirigir altres orquestres, però pròpiament ell dirigeix també l'orquestra dels solistes barrocs anglesos i és director del Clos Monteverdi. Fa d'un temps ençà, doncs, intenta de gravar les cantates de Bach. Bé, Bach, segons ens comenta John Elliot Gardiner, sempre ha estat una constant en la seva vida i finalment, després d'haver-lo tocat i d'haver-lo estudiat durant molts i molts anys, finalment s'ha decidit a fer aquest llibre. No és un llibre típic, no és un llibre que ens parli de la biografia de Bach, tot i que hi ha una certa cronologia. Però, vull dir, ens parla de la vida de Bach a tenor de la música que ell va compondre. Llavors, vull dir, si està a Weimar, doncs fa aquestes cantates, i a través d'aquestes cantates també ens enterem dels problemes que potser va tenir amb el consell que era, diguem-ne, qui regulava la seva vida musical, els problemes que tenia amb les esglésies on havia de tocar. Bé, però sempre en funció de la música. I, perdoneu, per aquelles persones que ho veuen en el YouTube, que ja no he pensat ensenyar-los la caràtula, que és de Cantilado, com poden veure. Bé, el que fa John Elliot Gardiner, es veu que el que se sap de Bach és poc, potser comparat amb altres compositors. Vull dir que per la producció i els anys que Bach va viure i tot el que ell va fer, doncs la documentació que existeix és, diguem-ne, escassa. Pot haver-hi molta, però és escassa. Una de les coses que més es dol John Elliot Gardiner és de no trobar documentació en la qual quedi reflectida l'acceptació o l'acollida que les músiques de Bach van tenir per les persones del seu temps. Sembla que d'això no n'hi ha gaire d'informació. I és una cosa que John Elliot Gardiner ens la va recordant. Ell es lamenta molt d'això. A tenor de que hi ha la informació que hi ha sobre Bach, el que fa John Elliot Gardiner és aplegar tot el que s'ha escrit fins ara sobre Bach, més els seus estudis i el que ell ha pogut consultar en diferents arxius, i la seva pròpia experiència. Tot això, doncs, ho aplega amb aquest llibre i no direm que sigui un llibre definitiu, perquè aquí definitiu no hi ha mai res, però bueno, és un llibre bastant, bastant complet. I nosaltres ens atreveríem a dir que és un llibre més aviat de consulta. Ens el podem llegir d'una tirada, perquè també ho podem fer, i de fet aquí en aquest blog doncs, ens l'hem llegit doncs, tot ell. Però també és un llibre de consulta, perquè en les cantates, doncs, Gardiner ens les esmicola. Vull dir, ell agafa una cantata i ens diu doncs, tot el que va succeint en quant a veus, en quant a orquestració, en quant a instruments que entren, que surten, què és el que fa. I com els instruments, tot el conjunt, es supedita al text que Johann Sebastian Bach té al davant. Si vostès es veuen en cor, perquè ara quan comença la temporada doncs aquests llibres costen una mica de llegir, amb el sentit de que aquest llibre necessita temps. No es pot llegir a correcuita, s'ha de llegir pausadament, s'ha de saborir, però no, això amb qualsevol llibre, però aquest potser ho requereix una mica més. No obstant, si vostès tenen temps i volen estar-se un mes doncs, llegint el llibre, és evident que aquí no direm res de tot això. Però... I,
I per altrament, doncs, una de les coses que, si m'ho permeten, aconsellaria, o si els ve de gust, és molt recomanable que quan ell agafa una cantata i ens l'explica, doncs puguem tenir un àudio o un suport audiovisual que ens permeti anar resseguint allò, no solament veure-ho, sinó anar resseguint allò que Jonas Dill Gardiner ens va puntuant cada vegada que amb una cantata. D'aquesta manera, doncs, doncs es fa com molt més entenedor. I bé, no sé què més dir-los, és un llibre molt interessant, però a més penso que, els ho reitero, és un llibre molt bo per a consulta. I bé, res més, siguin benvinguts, vostès si es mantenen fidels a aquest blog, i moltes gràcies per ser-hi. Fins aviat.